La Grana Vallesana va néixer fa 8 anys amb un col·lectiu de famílies, unes 15 famílies, una grup de famílies que estaven preocupats per la seva alimentació i el model de consum del sector alimentari. L'objectiu era, i és actualment, és distribuir aliments a les famílies associades, aliments ecològics, de proximitat, a un preu digne. Intentar que aquests productes siguin dins de la sobirania alimentària. Actualment estarem sobre un 75% de productes de proximitat. La resta, el 25% de productes que no són de proximitat, són aquells articles que no trobem, el més pròxim possible. I la idea d'entrar en aquests productes és el fet de crear consum. Quan nosaltres fem un article que no el tenim aquí, creem una necessitat i això donarà peu a que els productors puguin començar a fabricar aquests articles que fins ara ens estan fent accés. Però entenem producte de proximitat el que seria Catalunya. Però sí que hem de tindre en compte el fet de que sempre consumiràs el producte que tinguis més a prop de casa nostra. Per exemple, si consumim pomes, mentre hi hagi pomes, per exemple, a Lleida, serien les primeres. Però si hi haguessin pomes a Saragossa, per exemple, no compraríem les de Saragossa, compraríem les de Lleida. Però podria passar que aquí a Lleida no hi haguessin pomes i aniríem a Saragossa, serien les més pròximes. En aquest sentit, sempre i quan sigui temporada. També. Si no és temporada de pomes, no tindrem pomes. Un exemple també podria ser el plàtan. El plàtan és un producte que el més pròxim seria Canàries. A la península no es produeix plàtan. Per tant, seria aquesta opció. I per què optem per al plàtan? Perquè és un producte que té una sèrie de nutrients que no té altres aliments. Per tant, si volem consumir plàtan de qualitat, hauríem d'anar a buscar-lo a Canàries. Entenem, per a economia social i solidària, aquells productes que el cercle està completament tancat. El cercle econòmic. Em refereixo a que si nosaltres sabem perfectament on van a parar els diners d'aquesta producció. Per exemple, si comprem una taronja, sabem que els diners van directament a aquest productor que fa taronges. Si nosaltres comprem una taronja, per exemple, en una gran superfície, no sabem on van a parar aquests diners. Hi ha molts intermediaris entremig, no sabem si se li està pagant un sou correcte a les persones que estan treballant al camp, no sabem si se li està pagant un sou correcte a les caixeres que hi ha amb el súper o als reponedors que hi ha amb el súper. Nosaltres amb aquest sistema sí que sabem, perquè sabem qui és, com que la proximitat ens deixa saber qui és el productor, per tant sabem que aquest euro que hem gastat amb aquesta taronja va directament a aquest pagès, no es perd per al camí. Nosaltres el que estem practicant el nostre dia a dia és la sobirania alimentària, el dret de decidir el que volem menjar. Amb una gran superfície, tu no estàs decidint el que vols menjar, estàs menjant el que una gran superfície té a les seves prestatgeries. En el nostre cas, tu pots participar activament en aquestes decisions. Tu pots ser membre de la comissió de compres i decidir quins productes vols que hi hagi a la prestatgeria. Per tant, estàs practicant aquesta sobirania alimentària cada dia.